Unicorn. Què vas pensar, poltre blanc sense màcula, quan vas veure que un corn que no era pas de llei et creixia entre els ulls? Et devia estranyar la mirada sorpresa de l'eua i el ramat i la dels homes simples amagats a les roques de llicorella negra. Llavors va sentir por, la por primordial dels que amb horror perceben l'error de la natura en el seu propi cos. I la banya, barrant com un contrapunxó, va torturar les nits de cavall tendre fins que vas descobrir l'anòmala bellesa que et va concedir un déu quan un llamp sense tro va tocar el centre del teu cervell ciclopi. Ara erres per pastures irreals amb l'alta soledat dels poderosos i quan algú perplex et descobreix de lluny, galopes en silenci i entre oliveres bíbliques et perds com en un son.